Qualsevol espai de l'escola és un espai d'aprenentatge, és un espai educatiu. Obrim portes a les aules, sortim al pati, anem al bosc de l'escola, anem a sortides culturals, sortides de natura, sortides de ciència, perquè allà on anem amb els infants es produeixen fets educatius. En el pati desenvolupen, a part del joc, que és una gran eina d'aprenentatge, relacions socials, resolució de conflictes. Altres espais educatius doncs són el menjador. És una manera d'anar aprenent a menjar, a tastar aliments que moltes vegades no s'han començat a tastar. Fem unes dietes equilibrades, personalitzades per a aquelles criatures que tenen al·lèrgies o han de menjar diferent. Un altre moment important pels petitons de 3 anys és la migdiada. Fan una estona de descans al migdia per reposar les forces necessàries per encarar tota la jornada de tarda. Tal com diu el filòsof José Antonio Marina, una criatura necessita per créixer 3 coses: estimació, límits i comunicació.